Hola, molt bona tarda. El govern local assegura haver avançat aquest cap de setmana en la redacció de l'acord amb la Generalitat per realitzar inspeccions tècniques a 420 habitatges del barri del Raval. Es tracta de la primera entesa a la qual es va arribar entre dues administracions durant la reunió que es va mantenir aquest divendres passat. Ara l'Ajuntament de Badalona espera que el govern de la Generalitat respongui positivament signant l'acord i acceptant fer-se càrrec de la despesa. Insisteixen que el temps juga en contra i s'han d'inspeccionar els carrers de Canigó, Llefià i Ausias Marc. Que quedi clar, a la Generalitat no li estem demanant únicament i exclusivament finançament. El que li estem demanant, sobretot, és que dugui a terme el que és una competència que té la Generalitat de Catalunya, que és la inspecció d'aquests blocs de vivendes. I els veïns dels 420 habitatges de l'àrea d'esfondrament al barri del Raval esperen l'ajut de la Generalitat de Catalunya per poder rehabilitar els seus edificis en cas de trobar-se deficiències en aquestes inspeccions. Segons l'Associació de Veïns del Raval, molts d'ells es veuran amb dificultats per assumir les despeses. Aquesta serà probablement una de les qüestions que es tindran en compte aquesta tarda durant la reunió que el govern local ha organitzat amb el veïnat. D'altra banda, l'Ajuntament de Badalona ha informat que un cop finalitzi la reunió programada a les 7 de la tarda al pati de l'Institut B7, el govern local atendrà els mitjans de comunicació a l'exterior de l'equipament. Segons l'associació, els veïns directament afectats ja han començat a rebre assessorament jurídic, on s'ha previst demanar crèdits amb interessos baixos i paralitzar les hipoteques. Por parte del Ayuntamiento, la promesa de que se harían la revisión de los 420 pisos por una IT y después que es donaría suport a todas las familias para que los bancos les donessin créditos fluxos y que las mirasen si el que té hipoteca podría dejar de pagar durante un temps. I avui també és notícia que Badalona tindrà una sala d'estudi de 400 metres quadrats al barri de Coll i Pujol, concretament entre els carrers de la Vila, Vall-llebrera i Santa Bàrbara. El projecte l'han presentat aquest matí i, segons el govern, es salda un deute històric pel que fa als equipaments en aquesta zona. La sala d'estudi, que estarà oberta 24 hores els 365 dies de l'any, està previst que entri en funcionament durant el segon semestre de l'any. A hores d'ara s'hi fan les obres d'adequació de l'espai, que calculen podrien finalitzar abans de l'estiu. L'edifici no comptarà amb personal de seguretat, sinó que disposarà d'un servei de videovigilància ininterromput, un sistema que ja s'implementa en d'altres equipaments a municipis com l'Hospitalet o Cornellà. D'aquesta manera, segons l'alcalde Xavier García Albiol, serà un espai autònom i segur. I funcionarà amb una targeta, amb un aplicatiu que estarà connectat a Guàrdia Urbana i amb un servei de vigilància de televisió, un circuit de televisió, com dic, que funcionarà durant les 24 hores. L'únic que tindran que fer és seure's aquesta targeta, inscriure's i funcionar. Només l'únic requisit serà ser veí de Badalona. L'edifici estarà dividit en tres àrees diferenciades: una zona de lectura, un espai de treball pensat per a reunions i una altra d'estudi. Segons l'executiu local, la sala es trobarà ubicada en un immoble propietat de l'Ajuntament. A més, ha avançat que l'equipament comptarà amb un local adjacent que acollirà en un futur dependències municipals. Aquest serà el primer de dos equipaments més d'aquestes característiques que es volen posar en marxa a Badalona durant el mandat de Xavier García Albiol. L'alcalde ha qualificat el projecte d'un gran pas d'endavant per la ciutat i constarà d'una inversió de 300.000 euros. I en successos, els Mossos d'Esquadra han desmantellat a Barcelona un grup criminal multireincident acusat d'una vintena de robatoris amb força a domicilis. A les 5 persones que han estat detingudes en el marc operatiu se'ls atribueixen 9 fets a Badalona, a Barcelona, Mataró, Esplugues i Sant Feliu de Llobregat. Es tracta de 4 homes i una dona d'entre 23 i 35 anys, un dels quals va ser detingut a la localitat de Sant Adrià de Besòs, mentre que la resta es van localitzar als districtes barcelonins de Nou Barris i Orlandes.
Horta Guinardó. Tots cinc van passar a disposició judicial el passat 16 de febrer. De fet, les detencions que estaven previstes precisament per aquell divendres es van precipitar dos dies abans, arran de la sospita que tres dels investigats marxessin fora de Catalunya. Segons fonts policials, l'últim robatori amb força que consta data del gener d'aquest 2024. Els autors funcionaven amb el mètode dels marcadors, és a dir, indicadors que col·locaven amb cola a les portes dels domicilis on actuaven. Durant els tres escorcolls efectuats, s'han recuperat dispositius electrònics, rellotges i joies d'or. I seguint amb successos, parlem ara d'un operatiu, en aquest cas conjunt, entre la Policia Nacional i els Mossos d'Esquadra, que s'ha saldat amb un total de 9 persones detingudes a Barcelona i Sabadell i 8 escorcolls a domicilis i magatzems a Montcada i Reixac. Es tracta d'una investigació que ha comptat amb la participació de la comissaria local de Sant Adrià de Besòs. A les entrades s'ha localitzat diners en efectiu i material robat per valor de més de 4 milions d'euros. Segons la investigació policial, els objectes sostrets tenien com a destí final països del nord d'Àfrica i la revenda il·lícita a l'estat espanyol. Als detinguts se'ls acusa de presumptes delictes de recaptació i pertinença a grup criminal. I canviem de qüestió i parlem ara de les obres del carrer Eduard Maristany en el tram de les Tres Xemeneies que avancen a bon ritme. Actualment s'està construint la paret interna que farà possible l'enderroc del mur exterior a finals d'aquest mes de febrer. Posteriorment s'iniciaran els treballs de reurbanització a la zona que permetran ampliar el carrer en uns 12 metres, així com renovar l'enllumenat, l'asfalt i el carril bici. L'executiu local considera que les obres milloraran la seguretat de la zona, mentre que els veïns reclamen presència policial contínua per fer front a la delinqüència. La quarta tinent d'alcaldia de l'Ajuntament de Badalona, Rosa del Amo, assegura que es tracta d'una de les obres més esperades pels veïns de la Mora i per tot el front marítim. Uns treballs que, segons afirma, permetran millorar tant la mobilitat entre Badalona i Sant Adrià com els problemes de seguretat que els veïns denuncien des de fa temps. Òbviament la seguretat, perquè al final tenir un carrer doncs, estret, petit, que no està ben comunicat, que no està ben il·luminat, doncs, comporta problemes de seguretat. I les obres del carrer d'Eduard Maristany jo crec que ajudaran també en aquest sentit, però no només seran aquestes, sinó l'augment de la presència policial i més accions que farem en determinats moments ajudaran, no?, aquests problemes que els veïns es queixen, doncs, el puguem solucionar. Recordem que la setmana passada els veïns es van reunir amb el govern local per posar fil a l'agulla als problemes de seguretat. El vocal de l'Associació de Veïns de la Mora, Josep Antoni Hernández, valora positivament que s'executin les obres d'Eduard Maristany. Lamenta, però, que la delinqüència hagi augmentat al barri i reclama que les actuacions policials no siguin puntuals, sinó contínues. Ara, puntualment, estem tenint un problema bastant greu d'incivisme, de delinqüència. També té a veure amb que cada vegada hi ha més gent aquí i, bueno, suposo que per desgràcia és lògic. Han hagut inclús baralles davant de crios amb sang de pel mig, amb policia que triava 45 minuts en arribar, i el que necessitem és que aquest flux de presència policial sigui contínua. Recordem que les obres del carrer Eduard Maristany, encarregades per l'Ajuntament i finançades per l'EMB, compten amb un pressupost de més d'un milió d'euros i una durada de 5 mesos. I més temes, una seixantena d'estudiants de quart d'ESO i primer de batxillerat de diversos instituts de Badalona han participat de la segona jornada, de la segona edició de la jornada Eurodiputats per un dia. La iniciativa, sota el patrocini del Parlament Europeu, s'ha centrat enguany en la intel·ligència artificial i la revolució del mercat laboral. L'alumnat, després de treballar les propostes a l'aula durant els darrers tres mesos, s'ha reunit en aquest Parlament Europeu fictici, ubicat a la sala d'actes de l'Institut Pompeu Fabra, per posar en comú el seu punt de vista i arribar a un consens comú. L'activitat permet potenciar les seves competències comunicatives i socials, treballar els valors ètics i entendre la funció dinàmica dels organismes europeus. La comunicació, argumentar, estar dient el que passa al nostre entorn, a debatre... És una activitat que, a més que tens continguts, com pot ser la SODI,
GPS, com pot ser els problemes actuals, permet a la vegada potenciar les habilitats personals i comunicatives. Facilita que coneguin els organismes internacionals, organismes europeus, i que vegin que hi ha tota una professió que pot ser des de ser treballar al Ajuntament de Badalona, o la Generalitat, o el govern espanyol, o al Parlament Europeu, o organismes internacionals. Per un dia, els joves es posen en la pell dels eurodiputats presentant propostes per tal que els treballadors no es quedin enrere davant la irrupció de la intel·ligència artificial al mercat laboral. Un debat, expliquen, que els permet desenvolupar l'esperit crític davant les problemàtiques actuals de la societat. És molt difícil posar-se a la pell dels polítics i el que ens ha sigut més difícil ha sigut buscar o trobar aquells problemes. Però ja a la part de buscar les propostes i les solucions ens ha sigut més fàcil. Hem fet els nostres discursos per quan ho diguem al Parlament, parlar-lo bé davant de la gent, no ficar-nos nerviosos. M'ha agradat la política des de molt petit i jo vull ser polític de gran. I la veritat crec que aquest projecte el que ha fet és que ens dona més ganes per aprendre, per aconseguir els objectius polítics. La jornada se repetirà l'any vinent i els seus responsables animen a més centres educatius de la ciutat a participar-hi. I la gala Màgia i Humor del Festival Internacional de Màgia Memorial Lichang ha exhaurit totes les entrades aquest dissabte. A l'escenari del Teatre Margarida Xirgo han pujat tres marcs amb espectacles de diferents disciplines, però tots ells amb l'humor com a fil conductor. L'argentí Cristian Miró, encarregat de presentar la gala, va fer riure el públic acompanyat de diferents ninots i objectes a qui va donar vida a través de la ventrilòquia. Segons el mentalista, l'art de modificar la veu es fusiona amb la màgia d'una forma molt natural. És una forma molt orgànica, perquè la ventrilòquia és un art afín a la màgia. La ventrilòquia en si lo que hace es la ilusión de la vida, de crear la vida en un objeto inanimado como puede ser un muñeco o un espectador que en ese momento se convierte en muñeco. Entonces está muy ligado a la magia, es muy cercano a la magia. Sí, sí. Arribat des de Saragossa, l'il·lusionista Pepín Banzó duia una proposta musical basada en la improvisació. Tot i que era la primera vegada que presentava el seu espectacle al festival, Banzó ja havia participat al certamen fa uns anys. Això sí, ho va fer com a presentador d'una gala internacional. Yo lo que vendo de mi persona es que en una sola persona hay un montón de facetas, ¿no? Entonces, pues eso, hago música, magia y humor. Me gusta también improvisar con los espectadores y pues a veces salen por un lado, otros salen por otro y ahí está lo divertido, el saber manejarte. La gala la va tancar l'artista Mario López, qui va versionar alguns dels jocs de màgia clàssics. El plat fort del Festival Lichang arribarà el cap de setmana que ve amb les gales internacionals. Hi participaran mags d'arreu d'Espanya, Rússia, Corea del Sud i França. Des de l'organització assenyalen que ja s'han venut el 70% de les entrades. I comencem els esports amb la minicopa de Màlaga, on l'infantil del Joventut va acabar en cinquena posició després de superar el Saragossa en la darrera jornada. Els verd i negres han fet un gran campionat, tot i que han pagat el fet de no tenir jugadors físicament desenvolupats. L'equip de Didac Arredondo ha guanyat dos dels quatre partits que ha disputat en la fase final de Màlaga, incloent-li el premi contra l'equip aragonès. La minicopa va començar amb l'os més dur. Els badalonins no van tenir opcions en la jornada inaugural i van caure contra el vigent campió, el Madrid, que té jugadors amb més alçada i, sobretot, amb més corpulència. Sense gairebé temps per pensar en la derrota en menys de 24 hores, el Joventut va tombar el Manresa en el derbi català de 10 punts de diferència en un partit complet de Tugas i Piqué, amb 13 punts cadascun. En el tercer partit de la fase final, la penya tenia opció de classificar-se per les semifinals de la minicopa, però tot i remuntar un desavantatge de 20 punts i situar-se només 4 a 2 minuts pel final, els verd-negres van acabar cedint. La penya s'havia de consolar en lluitar per la cinquena plaça, que va aconseguir gràcies a la victòria contra el Saragossa i d'aquesta manera tanca el campionat amb molt bona imatge. L'ambient en el pavelló José Luis Pérez Canca va ser espectacular i es va omplint cada jornada. La final va acabar jugant-se entre els dos equips de futbol, el Barça i el Madrid, i va finalitzar amb el triomf blaugrana, amb un debut espectacular. El pivot de Burkina Faso va signar 22 punts, 26 rebots i 48 de valoració.
Ja a la Lliga Femenina Challenge, Mariona Teixidó i Nuquilla Mayo van liderar la penya per obtenir una treballada victòria contra l'Azul Marino de Mallorca a l'Olímpic. Les vertinegres es van contagiar del ritme lent de l'equip mallorquí i, de fet, el primer quart era l'equip blau que agafava una renda de 6 punts amb un 8-14 que no feia preveure un maig còmode per les de Badalona. Mariona Teixidó estava sent la millor de la penya amb 10 punts al descans, però un triple a l'últim segon de Sousa feia que la renda a la mitja part fos d'un únic punt, 31-30. A la represa, mateix guió de partit i amb les mallorquines posant-se per davant en el marcador, però la lesió d'Austin i la irrupció de Mayo van canviar el partit. La nord-americana duia només un punt a la mitja part i en va anotar 19 a la segona meitat amb una ratxa de 7 seguits per permetre respirar la penya i agafar una renda de 13 punts que ja va ser la definitiva. Al final, 75-62 per una penya que suma la 14a victòria per situar-se en 5a posició, empatada amb l'Alcáceres, que són quartes. I en futbol, repartiment de punts entre el Mollerussa i el Badalona en un enfrontament on cap dels dos equips es va mostrar especialment inspirat en atac. Al final, el marcador va reflectir l'empat a 0 inicial. Empat sense gols entre Mollerussa i Badalona en el partit disputat a la localitat lleidatana. El resultat final va ser totalment just, ja que les defenses es van imposar clarament als atacs. L'equilibri va ser extrem entre tots dos equips. A la primera part només hi va haver una ocasió clara favorable al Badalona, on Dani Omet va estar a punt de marcar en una sessió al porter local que es va quedar curta. La seva rematada va sortir fora per ben poc. En el segon període es va mantenir la igualtat fins al final, amb molta intensitat per part de tots dos conjunts, però amb unes defenses que sempre s'imposaven als atacs. Això va impedir que el marcador es pogués moure en cap moment. És un equip que si es fica per davant, ho està demostrant, si es fica per davant és pràcticament impossible donar la volta, tenen molta confiança i llavors era primordial defensar molt bé, hem defensat molt bé, amb un equip que és extremadament físic, amb jugadors superalts, també d'aquí potser no fer més canvis perquè per moure els canvis els jugadors nostres que entraven eren molt petitets i potser a pilota parada ens podien fer mal, és un equip que domina la pilota parada extraordinàriament. Amb aquest punt, el Badalona continua a la zona mitjana de la classificació amb 28. A la pròxima jornada, que serà diumenge vinent, els escapulats rebran la visita a l'estadi municipal del líder, l'Olot. I avui és dilluns i, com sempre, tindran tota l'actualitat esportiva del cap de setmana a partir de les 8 del vespre, el programa L'Esport. Res més, nosaltres ho deixem aquí i que vagi molt bé. Gràcies per la seva confiança. Bona tarda.